Escoltem el Charango en aquest nou programa de Cato Català. T'agrada el Charango? Sí, no? L'Alguer Miquel, sí. Sí, no? Doncs avui per començar parlant de flexi-vegetarià. Ets flexi-vegetarià, tu? Sí. Sí? És el de... Sí, m'identifico molt. Explica'm. Bé, els que... tampoc és que sigui una religió, ni una final, dir els que som flexi-vegetarians, no. Però sí que la meva tendència, diguem, personalment seria aquesta. També se'n pot dir flexitarià, flexi-vegetarià, flexi-vegetariana, flexitarià o flexitariana. És la persona que segueix un règim alimentari, principalment o bàsicament vegetarià, però que inclou el consum esporàdic de carn i peix. O sigui que no renuncies al carn i a la peix. No. Ara, vull dir, et bases sobretot en vegetals. Sí, menjo més sobretot vegetals, que entens en un sentit molt ampli, no només hortalisses, sinó també llegum. Llegum, per exemple. Sí, moltes amanides, arròs, i de tant en tant carn. Però diguem que el 75% seria d'origen vegetal. I què és un frigà o frigana? Jo aquesta no la coneixia i de fet no l'havia sentida mai, em va cridar l'atenció. No és tant una qüestió estrictament alimentària de seguir un règim, sinó que té a veure més amb una filosofia de vida. És la persona frigana que segueix un estil de vida anticonsumista i que se centra a adoptar mitjans alternatius per satisfer les necessitats per minimitzar la dependència de l'economia convencional. Per tant, seria una mica aquesta filosofia dels bancs del temps, de l'intercanvi de serveis i de productes sense una moneda, aquest tipus evidentment, el consum de productes de proximitat, sense intermediaris, aquest tipus de filosofia de vida. Bé, doncs a frigà passem a frugívor, o frugívora, que en aquest cas aquí té a veure amb la fruita, no? Sí, és frugívora o frugívora, també se'n pot dir fruitarià o fruitariana. És la persona, evidentment, vegana, perquè només consumeix productes vegetals, excloent qualsevol tipus de producte d'origen animal, inclosa la llet, la mel, etc. Tot el que intervingui un animal queda fora de la dieta vegana. I la persona frugívora, diguem que va un pas més enllà de la persona vegana, en el sentit que només consumeix fruita, fruits secs, sí, i llavors. Ostres, jo crec que li falta coses, no? Jo diria que sí, la intuïció em diu que sí. Només suposo fruita, que si la fruita té molt sucre també, no ho sé. Sí, suposo que si es fa bé deus haver de tenir l'assessorament d'un dietista. Jo crec, perquè si no ho veig... I potser en el cas dels adults potser d'això, però en el cas dels nens encara ho veig més complicat, sí. Però bé, hi ha gent que segueix aquesta dieta. Sí. Després hi ha els vegetarians que els agrada la llet, que aquests es diuen? Lactovegetarians o lactovegetarianes. Jo estic al·lucinant la quantitat de vegetarians que hi ha. Sí, és tot un món. Són les persones que tenen un règim alimentari basat en el consum d'aliments d'origen vegetal i també productes lactis. Que, per cert, aprofito per dir que no se'n diuen productes làctics, sinó productes lactis, en català. Doncs que quedi ben clar. En aquest cas, deixem-ho ben clar en aquest sentit. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors. I continuem amb vegetarians. Lobo vegetarià, tu. Aquest ovo ja ens remet bastant de què pot anar a la pel·lícula. És un altre, dintre de la família dels vegetarians, és un altre membre, ovo-lacto-vegetarià, ovo-lacto-vegetariana. És la persona vegetariana que segueix un règim alimentari basat principalment en el consum d'aliments d'origen vegetal, però que també inclou el consum d'ous i el consum de productes lactis, per tant, formatge, iogurt, etc. Tot això. I en canvi, el pisci-vegetarià és que es basa en vegetals i en peix. En carn no, sinó peix. Només carn de peix, diguem-ho així.
Bé, què és un superaliment? Segons el Termcat, tot i que després això crec que s'ha de matisar, però segons el Termcat és un aliment especialment ric en nutrients, de manera que es considera especialment beneficiós per a la salut i també, per tant, pel benestar. Parlen d'exemples de superaliments, citant els llegums, la fruita, tant fresca com la seca. L'alvocat deien que era un superaliment, però jo no sé si tant, però bueno, sí. Les hortalisses o l'oli d'oliva verge. Tot i que hi ha bastants dietistes que aquesta noció de superaliment la troben equívoca, no? Perquè sembla que si, per exemple, en el cas que deies ara de l'alvocat, no? Si l'alvocat es considera un superaliment, doncs m'inflo d'alvocats, no? Pensant-me que ho estic fent molt bé, perquè clar, com que em diuen que és un superaliment, per tant és una denominació una mica equívoca i perillosa. I també s'ha de pensar que en tot el món de l'alimentació, el màrqueting ha fet moltíssima la mercadotècnia, com es diu. Molt mal ha fet, també. Sí, segurament en molts aspectes. En molts aspectes. De fet, moltes etiquetes d'aquestes es converteixen en productes de màrqueting. Clar, parlem de vegetarians, però clar, un vegà què és en comparació amb un vegetarià? A veure, un vegà, diguem, seria com un vegetarià que va més enllà, no? La persona vegana és la persona que, pel que fa a l'alimentació, però en més qüestions a part de l'alimentació, segueix un estil de vida basat en el respecte extrem pels animals, extrem, en el respecte pels animals, no hi ha un respecte extrem per les coses, en el respecte pels animals, i l'ús o el consum d'animals i de qualsevol producte o subproducte, tot això ho rebutgen, l'ús dels animals. O que es mati un animal, això mateix. Que es mati. O la mort. O la llet de vaca, per exemple, també la rebutgen perquè s'utilitza un animal per extreure'n un aliment. La mel, crec que n'havíem parlat en algun espai, també la rebutgen perquè intervé un animal al qual s'explota, etc. Per tant, aquesta seria la filosofia vegana. Doncs fins aquí els lèxic d'aliments, segur que n'hi ha molts més i ja anirem parlant d'altres temes aquí a l'Espai del Català. Recordem Oficina del Català de Parets, que et podem trobar ja... Sí, a Can Rajoler, tots els dies de 9 a 2 i fora d'aquest horari ens poden enviar un correu electrònic parets@cpnl.cat o ens poden fer una trucada i agafaran el missatge. Sergi Sarcós, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.